mia, che riguarda la les eleccions que hi haurà el 27 de setembre. És un debat de pressió en el qual són presents les 7 candidatures que actualment tenen representació al Parlament. I bé, en principi el debat el portarà Josep Maria Soro, que està aquí a la dreta, i bé, jo només us volia comentar, bé, jo sóc Àlex Castillo, sóc president de FAPAC, només saludar primer i comentar-vos que realment, més enllà de les polítiques educatives que pugui haver a partir del dia 28 de setembre, molta de la política i de l'acció a l'escola que es pot fer i que s'ha de fer és la que es fa habitualment a les aules, des de les famílies, des de les ampes, i és molt important la vostra participació en aquests espais. I aquí és un espai en el qual, evidentment, hi hem de ser, presents i hem de continuar treballant. Sense res més, us agraeixo la paraula a Josep Maria. Fins ara. Bona tarda, benvinguts, benvingudes a aquest debat organitzat per FAPAC. En primer lloc, deixeu-me agrair a FAPAC que hagi pensat en mi per moderar aquest debat i per traslladar la responsabilitat al Marroc i a jo d'organitzar i de posar pau en un debat de cert que no sempre és fàcil. Per tant, us demano que m'ajudeu els candidats a la mesura que ho sigui possible. I res més. Comencem a aquest debat. Deixeu-me abans de res fer un triple agraïment. Un triple agraïment als mestres per la il·lusió. Un altre agraïment a les mares i als pares, a les famílies, en definitiva, perquè sense la seva implicació, sense el seu grau alt d'implicació darrerament, ni l'escola ni el país hagués suportat segurament com ho ha fet aquesta època difícil, complexa, per la qual encara estem transitant. I per últim, també un agraïment als polítics que ens acompanyen avui per participar en aquest debat, per fer propostes i, en definitiva, també perquè seva serà la responsabilitat a partir del 28 d'aquest mes, del 28 de setembre, de començar a posar solucions a aquelles coses que no funcionen o que no funcionen prou bé o que no funcionen gens bé, i ara segurament amb les vostres intervencions en podem veure alguna. Jo us els presento. En primer lloc, Josep Bargalló, de Junts pel Sí. Al seu costat, Marta Moreta, del PSC. Maria José García, del Partit Popular. Xavier Güell, Unió Democràtica de Catalunya. Joan Mena, de Catalunya Sí que es Pot. Susana Beltrán, de Ciutadans. I Xavi Díaz, de la CUP, de Candidatures d'Unitat Popular. Benvinguts i gràcies per ser aquí. Com deia l'Àlex, el criteri que s'ha fet servir a l'hora de convidar-nos és que ells formen part de partits que tenen representació al Parlament. Les seves candidatures tenen partits que aquesta vegada doncs, ja sabeu com era la cosa i les candidatures de vegades agruten diferents partits i aquests partits actualment tenen representació. Aquest és el criteri que s'ha fet servir i els hem ordenat de major o menor en funció de la seva representació al Parlament de Catalunya. Molt breument us explico la dinàmica que seguim. Fa part del que ha fet aquests últims dies a Correcuita perquè el curs ha començat tot just aquest dilluns és enviar a les aules un requeriment perquè ens diguessin les preguntes, les qüestions que les diferents aules del país volien tractar en aquest debat. Hem fet un buidatge i tota aquesta informació respecte al buidatge ho hem convertit en tres grans blocs de qüestions a tractar. Ara us presentaré quins són. Cada candidat té un temps d'intervenció limitat de 2 minuts per respondre a cadascun d'aquests blocs. Ells es poden interpel·lar, no hi ha cap problema, ens han de pitjar de prèvia el botó del micròfon, perquè si no no el sentirem, això sí, però es poden interpel·lar en qualsevol moment. Pensin, però, que hem de trobar un equilibri de tal manera que puguem parlar tots més o menys per el mateix espai de temps, perquè si no vostès mateixos ho expressen, tocaran el crostó, i pensin també que hem de fer una mica de dia. Un cop acabem aquests tres blocs de preguntes, començarà la segona part del debat, obert a les preguntes que voleu fer tots vosaltres. No hi haurà cap limitació aquí. L'ordre d'intervenció regirà especialment si primer a la mà preguntarà. Hi haurà dues persones de FAPAC que us acostaran al micro. Respecteu el seu criteri, perquè sempre es passa a veure qui ha aixecat primer la mà o no.
feu la pregunta, només amb dues qüestions, dos criteris a tenir en compte, que aneu pensant per si no feu una pregunta. Que siguin preguntes, podeu interpel·lar alguns dels candidats, però el preferible seria que poséssiu sobre la taula preguntes que poguessin respondre cadascun d'ells, que les poguessin respondre tots, i penseu que no es tracta de fer un meeting, sinó que es tracta de fer una pregunta. Per això el que hem fet és limitar la intervenció a un minut i mig, poc més. En el cas que us excediu, jo em veuré obligat a tallar-los, perquè si no, no donarem temps a fer les intervencions, que és el que ens acostuma a passar. Per tant, jo us demano que sigueu conscients d'això i que feu preguntes el més breu possible. Per últim, dues qüestions més. Penseu que és un debat d'educació, per tant, mirarem de fer un debat el més constructiu i civilitzat possible, i aquells que vulgueu fer un debat paral·lel, ho podeu fer a través de les xarxes socials, a través del Facebook, facebook.com/fapac.cat, o a través de Twitter, podeu fer les piulades que vulgueu, adreçant a @fapac.cat amb el coixinet debat fapac. Això és tot, comencem el debat. Si us sembla, plantejo el primer bloc de preguntes i comencem a respondre, començar a respondre el representant de la candidatura de la CUP i anirem mirant. Primera pregunta. El curs que va començar dilluns va arrencar amb més d'un milió i mig d'alumnes a infantil, primària i secundària. Són més de 40.000 més que fa 5 anys. Malgrat això, en aquest període de temps, el pressupost d'educació s'ha reduït un 16%. La plantilla de professors ha augmentat aquest any en 790 professionals, però tot i això hi ha 1.500 menys que fa 4 anys. Enguany s'incorporen 400 especialistes en alumnat amb necessitats educatives especials, però les famílies denuncien des de fa temps que les ràtios i els recursos actuals no garanteixen que l'escola sigui realment inclusiva. Els errors de la planificació han fet insuficient l'oferta de places públiques en determinades zones i cicles, fase secundària i també hi ha manca d'oferta pública en cicles formatius. Malgrat que tots els governs des de fa anys han anunciat que en reduirien pràcticament el nombre de barracons, en tenim aproximadament, a començar el curs, un miler, que és més o menys la mateixa xifra que teníem al curs 2009-2010. Alegant manca de pressupost es manté la supressió de la sisena hora a l'escola pública, recordant que el Constitucional ha sentenciat que es van vulnerar els drets fonamentals dels impulsors de la ILT que demanen la recuperació d'aquesta sisena hora quan la mesa del Parlament en va bloquejar la seva tramitació parlamentària. Per tant, tenint en compte aquest marc, aquest context, els demanem: augmentaran la plantilla de professors, reduiran ràtios, milloraran l'oferta, destinaran recursos per a garantir l'escola inclusiva, eliminaran els barracons, recuperaran la sisena hora. Xavier Díaz, per la CUP. Moltes gràcies per venir i escoltar-me. Moltes preguntes i respostes que intento que siguin clares. El que fa als recursos que cal destinar a l'escola pública, mínim del 6% que recomana l'OCDE a Catalunya. El màxim històric es va arribar al 4,3%, ara crec que estem al voltant del 3,4%. És evident que cal duplicar com a mínim i per compensar. Com és l'educació especial, sé que l'escola inclusiva funciona a base d'allò que seria una atenció personalitzada i amb les ràtios que hi ha és literalment impossible. Tema sisena hora, ho tinc claríssim. Resposta: no. Per què? Mireu, el senyor de vostès va dirigir un estudi sobre l'impacte de la sisena hora. Hi ha una qüestió que pot agradar més o pot agradar menys, però el 86% dels docents està en contra. Muntar una mesura en contra de qui l'ha d'aplicar em sembla bastant absurd. A més, diguem d'un percentatge, diguem, sortien resultats conforme no servia absolutament per a res. Però, en canvi, l'ús que se'n podria haver fet dels mitjans humans per poder aplicar la sisena hora donava per duplicar el nombre de mestres, la presència del nombre de mestres per duplicar totes les hores de tota la primària les matèries instrumentals. Allò sí que va ser una veritable oportunitat perduda. Tema barracons. A veure, els edificis són un missatge que dona la societat amb els seus alumnes. Els barracons és un missatge. A veure, si com les escoles de la República com aquestes són boniques, són estèticament fantàstiques, és com un missatge als nostres fills, als nostres alumnes, que diuen: confiem en vosaltres perquè vosaltres sou el futur.
quan enviem els nostres fills a un parc de cotxe és com dir, fica't en aquest contenidor i no molestis gaire. És una qüestió que va molt més enllà, diguem, de la qüestió monetària. És una escenificació de les prioritats. I finalment, el tema mestres. Mireu, heu fet una comparació amb una cooperativa respecte a fa 5 anys. Jo n'he fet una de fa 9 anys i per tenir el mateix, la mateixa ratio entre alumnes i professors, ara mateix caldria contractar 11.500 mestres. 2.000 mestres. Perfecte. Torn per a Susana Beltrán, candidata de Ciutadans. Gràcies. Gràcies també per haver-vos convidat. Nosaltres, com no podria ser tampoc d'una altra manera, estem a favor de donar gratuïtat de recursos a l'educació. Dintre el que seria el programa de Ciutadans, l'educació és un dels pilars forts del nostre programa i aquests recursos anirien tant al professorat, a dotar de recursos al professorat, com a dotar d'eines perquè els infants, els estudiants, doncs, puguin millorar les seves atenció i les seves capacitats. No? Aleshores, en aquest sentit, nosaltres el que volem des del punt de vista, no? De formació, de dotar d'eines, no? Els estudiants volem que els llibres pel proper curs siguin llibres de text gratuïts. Creiem que això és factible, és una demanda dels pares des de fa molts anys i creiem que és possible, juntament amb dotar de recursos per les noves tecnologies, no? Que s'anomena la productivització digital, no? Que això també fa que redueixi, no? La necessitat de tenir més llibres, però alhora creiem que és un aprenentatge que va més i que s'ha de dotar les escoles d'aquests recursos perquè també els estudiants, doncs, puguin accedir a aquestes noves tecnologies. Nosaltres no podem donar un tant per cent, no? Perquè doncs, hem de veure també altres polítiques que volem reforçar i que tindrien a veure, no? La sanitat i altres polítiques socials, però sí que voldríem, com a mínim, tornar abans d'aquesta retallada en l'educació del 16%. Perfecte. Joan Mena, de Catalunya Sí que es Pot. Sí, gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, des de Catalunya Sí que es Pot, agrair el debat que organitza la FAPAC i agrair també que han estat constants en aquests anys, en aquesta legislatura, al Parlament de Catalunya, lluitadors defensant el nostre sistema educatiu i, per tant, doncs, crec que us encoratgem a continuar lluitant i continuar treballant per millorar el nostre sistema educatiu, perquè, en definitiva, és millorar també el futur del nostre país. Tal com deia Josep Maria, al seu inici les xifres parlen per si soles, no? Tenim 40.000 alumnes més, 1.500 professors menys. Hem de recordar també el maltractament que hi ha hagut per part de la Conselleria d'Ensenyament a les condicions laborals dels professors i les professores, especialment els interins, les interines i els substituts, i també doncs, l'acumulat de retallades al nostre país ha estat del 22% des que la consellera Rigau va arribar a consellera en el primer govern de Convergència i Unió. Aquestes retallades, les retallades de Convergència, han anat directament també a la formació del professorat, que és una manera també de mancar el nostre sistema educatiu. S'han eliminat el 90%, que és moltíssim, el 90% dels projectes de cohesió social i, com molt bé sabeu vosaltres, s'han eliminat gairebé totes les partides de suport a les AMPAs i això doncs, va en detriment del caràcter democràtic que també ha de tenir el nostre sistema educatiu. Pensem que avui la nostra escola és més complexa perquè li demanem molt més que no se li demanava fa uns anys enrere, per tant, l'hem de dotar de molts més recursos i el professorat ha d'estar molt més preparat, no només hem d'anar a l'escola a ensenyar, sinó que hem de tenir una relació d'educació amb l'alumnat. Pensem des de Catalunya Sí que es Pot que l'escola inclusiva ha estat la gran perjudicada d'aquests 3 anys de govern de Convergència, la reducció de ràtios, encara que la consellera digui que és un mite, afecta directament a la qualitat del nostre sistema educatiu i el que proposem des de Catalunya Sí que es Pot és que hi hagi doncs, unes ràtios adequades, us puc dir que és el que portem en el nostre programa, però evidentment això s'ha d'adequar també en funció de la realitat de cada aula i en funció també del territori. I acabo, nosaltres pensem que amb el debat de la sisena hora es va eliminar la sisena hora sense fer un anàlisi pedagògic
de si havia funcionat o no havia funcionat, i el que estem convençuts i el que defensarem des de Catalunya Sí que es Pot és que ni la sisena hora ni cap altre element, com pot ser la jornada intensiva o la jornada compacta, pot ser un element de competitivitat entre els centres públics i els centres concertats, que és el que està pretenent la consellera Rigau i el govern de Convergència. I després acabo. Nosaltres pensem que sí que hi havia diners per poder garantir el manteniment i la nova construcció de nous centres educatius si, per exemple, s'haguessin eliminat els concerts de les escoles sexistes que segreguen alumnes en funció del sexe, que ens costa cada any gairebé 29 milions d'euros a Catalunya, i aquests 29 milions d'euros que van engreixar, diguéssim, les butxaques de l'Opus i de los Legionarios de Cristo van en detriment de les 7 escoles públiques que en aquesta legislatura s'han hagut de tancar a Catalunya. Gràcies. Xavier Güell, de l'Unió Democràtica de Catalunya. Sí, molt bona tarda a tothom. Aquesta és la primera vegada que Unió es presenta sola. Per exemple, ho fèiem amb la Federació de Convergència i Unió. La primera vegada és Unió, sense cedir en res, però realment ens posar en el seu plantejament davant de la ciutadania, que entenem nosaltres per l'educació i que volem des de l'educació. Si Unió té tres grans eixos en aquesta campanya que nosaltres vam repetir, encara que vulguin de tot, que és consulta, que és economia, l'altre és família, aquí sí que toca. Però quan Unió diu que el tercer element que en aquest país és família, ens referim, evidentment, tot el que significa família, un element important és l'educació, i no ens amaguem que és un dels tres eixos, del nostre govern. El moderador ha fet un reguitzell de preguntes que els trobo molt que dius tocant de peus a terra. Jo professionalment soc director des de fa 14 anys de l'escola, però demanar les preguntes directes, les contestaré així directament, però llavors donar més peu més endavant. Sisena hora, escolteu-me, Unió creu el que se'n diu llibertat absoluta, autonomia de centre, que cada centre decideixi amb els seus ideari projecte si vol sisena hora o no vol sisena hora, només faltaria. I cada centre, cada territori, cada comarca. Jo vull dir que una comarca és el Berguedà, que no té res a veure, suposo, que no estem situats aquí, no? Heu dit que m'he concert. Unió, que és amb el company de l'esquerra, fa una cosa molt agosarada. Els concerts s'han de tocar. Vull dir, què diuen aquests Unió? I tant que s'han de tocar. No és el mateix una escola concertada a Pedralbes que situada a Berga. La gent de Pedralbes paga una quota molt alta i rep el mateix concert una escola situada a Berga que rep el mateix diners de concert que les famílies paguen molt. Per tant, és injust no defensar el mateix dret de llibertat d'escollir escola d'una banda i d'una altra, això des de l'escola electoral, tocar concerts, que no vol dir treure, perquè vol dir suprimir la llibertat, però la gent és lliure de la llibertat, s'ensenya a practicar-la, d'escollir escola tant com el públic, però tocar concerts que no és el mateix d'una escola i d'altra, que ho és sostenès o va quedar, que una escola i d'altra escola, en canvi d'ara la mateixa cifra de perdre l'ensenyament. I això és l'agosament que diu Unió. Temes i veritable, que no sortir, que és important, o que no és. I una quarta i una cinquena llengua. No tindria sentit parlar de conversions pedagògiques i oblidem que de cara al futur els nostres fills i filles han de dominar. Per la fons, una llàstima. Absolutament una llàstima. És absolutament una llàstima. I des d'Unió, retallades, sí, no n'hi podes bé, és una vergonya. És una absolutament vergonya que entrem dintre la mesura que es vagin suprimint, o de les pedres d'entrepans, o de les pedres d'edificis. Perfecte, la Montse García, del Partit Popular. Gràcies. Bueno, en primer lugar, agradecer a papà no solo la invitación de la generación de debate, sino la labor que se hizo durante toda la legislatura, porque no solamente a través del juicio, sino también de muchas ampas de toda Cataluña, pero hiciste llegar los problemas y como representantes de la ciudadanía, al margen de que nos haya escuchado o no, pues intentamos defenderlo de que otros compañeros, algunos que están aquí presentes, y creo que hicimos una buena labor de oposición a la consejera Rigau para defender los derechos de las familias y los niños al final de las puertas. Pero sí soy capaz de tocarlo todo. Y al final, esto es una cuestión presupuestaria y se trata de ver si el gobierno de la Generalitat se cree que la educación es una prioridad o no. Yo traigo aquí un par de datos. La educación en los 4 años que ha gobernado Convergencia, que se considera la señora Rigau, ha perdido el presupuesto de la Generalitat bajo un 9% y la educación un 20%. La educación ha perdido más de 1.000 millones de euros de presupuesto. Esto quiere decir que la educación no ha sido la prioridad, porque se ha preferido recortar en otras partidas, incluso incrementar otras partidas, incluso inventarse nuevas partidas, como son las cúpulas de Estado que no existían y ahora existen, para reducir de lo que
sociales, que es la educación, que es la sanidad, que es la dependencia, que es para lo que los ciudadanos pagamos los impuestos, pues así lo entendemos nosotros. Si comparamos el gasto educativo en Cataluña como porcentaje del PIB, Cataluña está a la cola de las comunidades españolas. Hay otras comunidades como Madrid, como Baleares, que tienen un déficit fiscal, calcular términos de balanza fiscal, que igual un método o el otro, si no lo creemos o no, pero que tienen un déficit fiscal igual o superior al de Cataluña, y sin embargo tiene un gasto educativo por alumno superior como porcentaje del PIB. Quiere decir que hay que priorizar la educación, hay que invertir dinero público en educación. Los cálculos que nosotros hicimos, presentamos una moción que bueno, fue apoyada por todos los grupos, salvo por los que ahora se presentan como el UNESCO, de Reconvergencia, pedía que el presupuesto se aumentara entre 500 y 1.000 millones de euros al año, que es lo que se ha perdido en estos años y que es lo que permitiría afrontar todas las políticas que nos están haciendo. Ahora voy a ir por puntos. Docentes. Nosotros estamos en contra del decreto de plantillas. Estamos en contra de cualquier medida que pueda suponer arbitrariedad en lo que es la gestión de personal en los centros. Nosotros creemos en los criterios de mérito y de capacidad. Queremos tener los mejores profesores para nuestros alumnos y no creemos que los profesores sean pues, el que le conviene a un director del centro o el que es amigo o el que no es amigo o que un profesor por una cuestión pues, ideológica o por un choque personal pues, se vea relegado, por ejemplo, a una labor de no docencia como se prevé en el decreto. Por tanto, lo primero es delegar el mérito de plantillas. Segundo aspecto que ya se ha tratado aquí, la provisionalidad. Tenemos unas tasas de provisionalidad que son absolutamente vergonzosas. Es cierto que desde el Gobierno de España había una tasa de reposición limitada, pero también es cierto que la poca tasa de reposición que había para Cataluña, que era del 50% y ahora es del 100%, la Generalitat no la empleaba en lo que decía el Gobierno de España que podía, que eran los servicios sociales, en educación y sanidad y servicios sociales, sino que se prefería, pues, como he dicho, pues, contratar funcionarios para estas estructuras de Estado, como eran los funcionarios para la gente tributaria, o aumentar el cuerpo de los sexuales. Nosotros creemos que la educación es una prioridad y ahí hay que reducir. Nosotros teníamos una propuesta concreta de que en 4 años la tasa de profesionalidad es del 20%. Por ejemplo, el cuerpo de inspectores tiene una tasa de profesionalidad del 70%. Esto quiere decir que el 70% de los inspectores que están nombrados a dedo están en comisión de servicio y dependen de que la Generalitat les mantenga esa comisión de servicio para mantenerse en el puesto. Sin dudar de la profesionalidad de estas personas, es lógico que la independencia que tienen no es la misma que está por oposición. Inversiones. Va ligado a lo que os he dicho. Si tenemos 500 o 1.000 millones más, podremos hacer muchas cosas. Es una vergüenza que Cataluña sea la comunidad que tiene más barracones de toda España. No hay comunidad que tenga tantos barracones como Cataluña. Estamos en 1.000 y pico, en 2016, no sé cuándo sabrá, pero estamos en el tomo de 1.000 barracones. Esto es una vergüenza con el nivel de impuestos que pagamos. Nosotros queremos bajarlo para tomar el equilibrio que necesitamos. Simplemente por acabar, sí a la sexta hora, no a la jornada intensiva y sí a la escuela inclusiva. Gracias. Gracias a tu. Marta Moreta, del PSC. Hola, bona tarda. Jo un poc contenta d'estar aquí també com a mare, perquè molts de vosaltres segurament aquí també hi ha moltes mares, com a mestra i com a pedagoga. Per tant, és un tema que sempre m'ha apassionat i estar en aquest debat t'agraeixo que hi hagi invitacions d'aquest tipus perquè francament val la pena per poder posar en comú i a veure com ho veiem. Seré breu amb les preguntes perquè n'hi ha moltes i intentaré respondre-les en preparat. Amb el tema de l'augment del pressupost, nosaltres el que pensem és que s'ha de buscar el 6% del PIB i el que ja ha comentat el senyor Mena, no es pot invertir en escoles que s'agreguen per raó de sexes i després tenir-ne d'altres que tenen moltes mancances. Estem d'acord que s'ha de recuperar la sisena hora, l'hem d'equiparar a l'oferta pública, no pot ser que l'oferta privada tingui sisena hora i la pública no tingui, no té cap raó, els nens perden oportunitats i aquestes oportunitats les hem de tindre molt clares, quan també els continguts es puguin donar de tot tipus, millora la qualitat de l'ensenyament, dels aprenentatges dels nens. En quant als barracons, aquí s'ha dit reiteradament, tenim 1.000 barracons, això és perfèntic, em sembla que estem a la comunitat autònoma, estem al 14è lloc, si no ho dic malament. Per tant, el que s'ha de fer és invertir en centres escolars per anar traient els barracons que hi hagin i per
que hem d'aplicar, que em sembla que encara no ho ha dit ningú, és aplicar la LEC que tenim progressivament perquè tot això es vagi fent de forma adequada. En quant a l'ampliació de professorat, creiem el Partit dels Socialistes que hi ha d'haver una reposició de la plantilla del 100%. No pot ser que hagi passat el que ha passat aquest any, que a l'inici del curs han arribat els interins sense saber a quina escola anaven, o sigui, se situaven el mateix dia que començàvem, no coneixien els nanos, els alumnes. Això és una vergonya, quan algú està malalt no hi ha plantilles que els puguin, que agafin altres mestres per tenir mestres a l'escola i per tant no es diem cap nen sense mestre a l'aula des del primer dia. En quant a les ràtios, hi ha una tendència bastant clara en aquest govern que ha estat governat fins ara i és que millor tancar centres que augmentar o reduir ràtios. Nosaltres pensem que les ràtios s'han de mantenir, no es poden augmentar més, ja hi ha nous nens a cada aula i per tant el tema de les ràtios, bueno, plenament d'acord que no es poden augmentar. En quant al finançament, i torno una miqueta al finançament, voldria donar quatre dades al tema de les escoles bressol. Les escoles bressol han patit la pitjor lacra de tots els anys. El 2010 es donaven 100 milions d'euros per a escoles bressol i el 2015 0. Això ha passat el mateix amb escoles de música i dansa i per tant això és una vergonya. Nosaltres pensem com a PSC que el model a seguir és el model d'escola inclusiva i per això lluitarem. Gràcies, Josep Bargalló, de Junts pel Sí. Gràcies. Jo també reitero en fi, les altres persones d'aquesta taula, l'agraïment a la FAPAC per la seva invitació, per la feina que fa. A veure, les respostes a les preguntes que ha fet el moderador, bàsicament són sí. Bàsicament són sí. Jo no crec que ningú que treballi en el sistema educatiu pugui dir que no alguna de les preguntes que s'ha fet, discussió si s'ha d'hora, discussió si s'ha d'hora a banda. Jo crec que no puc dir que no. A les preguntes ja vam tenir un marc temporal. És a dir, això ho fareu a partir del 28 de setembre? Perquè aquest debat és un debat que es fa en un marc també electoral. Bé, jo estic d'acord amb el que sempre diu la CUP, que és que el manteniment de l'actual estat en quo és la gestió de la misèria. Mentre gestionem la misèria, la resposta a aquestes preguntes és sí i el resultat final és el sí no es pot fer. La resposta a les preguntes és sí i el resultat final és el sí no es pot fer. Mentre gestionem només la misèria. Perquè, d'acord, i estem d'acord, evidentment, si més no, un 6% del PIB. Si més no, un 6% del PIB. En la tota la gestió de la misèria dels recursos que té la Generalitat, governi qui governi, es pot arribar de veritat al 6% del PIB. Sense afectar altres serveis socials que l'educació. No s'hi pot arribar. No s'hi pot arribar sense afectar altres serveis. Nosaltres proposem pel 28S, a partir d'un govern de concentració a la majoria de forces possibles que estiguin d'acord en anar més enllà, una gestió dels problemes urgents feta en consens amb la educativa, refent els ponts del Pacte Nacional per l'Educació, que incideixi en allò que és més urgent i a la vegada treballar en aquests parts del Pacte Nacional per l'Educació per la construcció d'un sistema educatiu nou que permeti resoldre tots aquests problemes, sistema educatiu nou que només podrà gestionar allò que generem des d'on està prou. En el manteniment de l'estat actual gestionarem la misèria. I en la gestió de la misèria ens discutirem prioritats. Ens discutirem prioritats.
I les prioritats són temporals, perquè aquell any no. Són una cosa, territorials, perquè està passant una altra cosa. Però la resposta a les preguntes, sí, i fer-les efectives, a l'estat actual és impossible. Els que han tingut experiències de govern de la Generalitat sabem perfectament, i les hem tingut en temps diferents dels actuals, que acabar els barracons, que acabar amb els barracons, només es pot fer amb un pressupost que ara n'hi és. Que fer una escola inclusiva de veritat, només es pot fer amb un pressupost que ara n'hi és. I nosaltres, jo, em nego a continuar discutint la gestió de la misèria. Em nego a continuar discutint la gestió de la misèria. Perquè la gestió de la misèria no és positiva pel nostre sistema educatiu. Insisteixo, l'objectiu de ser, posar-nos a treballar en aquesta gestió de manera immediata, allò que és més urgent, però sabent que és una gestió que té data límit i que la data límit de la gestió és la possibilitat de crear un sistema educatiu real en aquest 6% del PIB de veritat, però aleshores, diguem-ne, amb consens i amb possibilitats reals. Si no insisteixo, discutim el que falti, el que faci falta, de què és allò més urgent, perquè hi ha moltes coses que són urgents, de què és allò que s'ha fet malament, perquè segur que s'ha fet coses malament, de què és allò que s'ha fet bé, perquè segur que s'ha fet coses bé, d'aquella experiència que tenim d'anys enrere i dos anys immediats, però això pot servir pels dos anys propers, no pot servir per sempre. No construirem un sistema educatiu real al nostre país que respongui a les necessitats del nostre país a partir de la misèria. Perfecte. Si us sembla, si voleu més concreció d'algun d'aquests temes, o si ells creuen que han d'aportar alguna cosa més, doncs esperem el torn i el torn de preguntes vostres, i si voleu més concreció d'algun d'aquests temes que no han sortit i que potser ha quedat alguna cosa al tinter. Passem al següent bloc. El següent bloc l'obrirà Junts pel Sí i el tancarà la CUP, és a dir, Frank Borja i Bernd Arnt.